Avui hem fet la segona trobada dels veïns interessats pel tema de l'espai de les Germanetes i aquesta trobada tenia l'objectiu de concretar més. La primera trobada va ser com una presentació del que volíem i avui, com que s'ha volgut concretar, s'han format en concret 5 grups de treball que eren, un era el grup de l'Hort / Espai Verd, l'altre era el grup de peatonalització, l'altre era el de cultura, l'altre era d'esport i l'altre era el d'educació escola. Aquests grups han treballat individualment, han començat a posar ja els ciments i els primers objectius de cara a poder tirar endavant i un dels primers objectius que s'han de concretar són els referents a la festa o jornada oberta que es farà l'11 de maig, en concret a la cantonada de Borrell, Consell de Cent, que és on hi ha l'espai de les Germanetes, que s'hi posarà una carpa i allà es farà un dia tallant el trànsit i un dia obert a tot el veïnat, a tot el barri, i on es podrà fer una mica com un tastet de cada un d'aquests tallers del que seran el dia que aquest espai ja sigui del barri. I hem pensat doncs, que hi hagués hort i espai verd, no? Fer-ho amb una idea doncs, que hi hagi una part d'hortalisses, però que també una part de bosc comestible, amb plantes autòctones, la idea de fer com un corredor verd a la ciutat, no? que els bitxos doncs, puguin passar una mica d'un cantó a l'altre sense trobar-se tants de pisos. No? I per la idea doncs, que el que es vol és que es desenvolupi un ecosistema propi allà. No? La idea més important és començar a reivindicar i a guanyar la primera plaça de l'Eixample, ja que no en tenim cap, i aquesta plaça quedaria constituïda en la cruïlla formada per Borrell i Consell de Cent. Aleshores, és una idea, en certa manera, radical i revolucionària, però és tornar a l'essència de Cerdà, al qual s'ha invocat molt durant la petita reunió. Comencem amb la festa. Llavors, per la festa, hem pensat en moltes activitats que s'hi podrien dur. Performant, on fas participar la gent, petits tallers de malabarismes, de clowns, de dansa, de múltiples coses on engresquis a la gent una cosa que comença avui i continuarà a dintre. En fer un gran mural a la paret on la gent pogués escriure què és el que vol a dintre d'aquest espai, què és el que vol a l'altra banda del mur. De moment es preveu que probablement es puguin fer coses de bèl·lic, d'equavolley, que és un vòlei més o menys equatorià, i de capoeira. Bueno, que es podrà muntar un rocòdrom, que hi ha gent que té ganes de fer-ho i que és una cosa molt barata. I hem pensat que dins es podria fer un espai polivalent amb unes grades i que es pogués fer tots els esports en aquest moment. Un tema vehicular o estructural o vertebral és la reivindicació d'una escola pública i de qualitats al barri. En el sentit que plantegem i partim de la situació d'una manca històrica i estructural de places públiques. Llavors entenem que això pot ser un element central per generar altres coses. Desenvolupar un projecte educatiu, sigui educació formal, sigui educació no formal. En el sentit, d'una forma que en aquest espai esdevingui doncs, en un mateix projecte educatiu, pedagògic o de generació de coneixement. Portal santantoni.net